Tots la reconeixem com l'obra més important i més urgent que necessita la nostra ciutat. No sé si ho han vist avui mateix, que ara que estem asfaltant doncs, l'Avinguda de Sant Jordi, les molèsties que provoca aquest trànsit de camions que ens obliga a tenir policia municipal a tot el centre d'Olot quan arriba un camió gran de poder fer les maniobres corresponents. Estem tots d'acord en que l'Avinguda de Sant Jordi no és un vial, que és un carrer i que actualment està actuant com a vial i absorbeix tot el trànsit, sobretot el de camions, els de vehicles pesats doncs, que van d'una banda a banda de la ciutat. Tots reconeixem la urgència i la importància d'aquesta obra i pensem que amb la creació d'una comissió doncs, podem afinar molt més l'estratègia a seguir els propers mesos i segurament els propers anys per tal que aquesta obra avanci de la millor manera possible, perquè probablement tots nosaltres hi tenim algun paper important a fer, no només des de l'equip de govern, sinó que hi ha membres doncs, en representació d'altres partits polítics que tenen representació a la corporació que segur que hi tindran un paper important. Hi ha els agents econòmics que segurament també hi tindran un paper important, també els agents veïnals, persones que representen el veïnal, i el que proposem és això, la creació d'una comissió que ens ha de servir a partir d'ara per fer una estratègia comuna, conjunta, en un únic objectiu, que és la construcció de la variant, el més aviat possible i el més ben feta possible. Les dues coses són importants. És a dir, que totes aquelles informacions doncs, que anem rebent, que vagin apareguent, les puguem comunicar immediatament en aquesta comissió i sobretot que la comissió pugui acabar determinant a cada moment allò que és més efectiu i si serà més efectiu que ho facin uns o ho facin els altres. Aquesta és la idea d'aquesta comissió. Avui l'únic que fem és crear la comissió, és a dir, determinar el nombre de persones que en formaran part, que d'entrada pensem que han de ser 15, després els hi detallaré quines han de ser, però també deixant oberta la porta a que una vegada aquestes 15 persones es reuneixin en la primera reunió o en el futur, si veuen o decideixen que seria bo d'incorporar-hi algú altre que en aquest moment inicialment no hi havíem pensat, amb el vistiplau de dues terceres parts dels membres d'aquesta comissió inicial, doncs es pugui incorporar. Per exemple, no incorporem a ningú en aquest moment de l'Observatori del Paisatge, però en un moment determinat doncs, podem decidir doncs, que seria convenient per determinades coses doncs, incorporar una persona d'aquest observatori o d'un altre departament o d'un altre col·lectiu o grup que en aquest moment no estigui representat. D'entrada el que faríem seria una comissió formada per mi mateix, per l'alcalde, pel regidor d'Urbanisme, el senyor Jordi Güell, per el cap d'Infraestructures de l'Ajuntament, el senyor Ramon Prat. Hi hauria, evidentment, un representant de tots els grups que tenim representació a l'Ajuntament. Cada grup haurà d'anomenar el seu representant d'Esquerra Republicana, de la CUP i del Partit dels Socialistes. Amb això arribaríem a 6. Incorporaríem també a 3 persones representatives del món veïnal, això dintre de la Federació d'Associacions de Veïns, que en aquest moment pràcticament totes les associacions estan representades. De fet, en aquest moment hi ha 15 allà dintre. Ells hauran de tenir el seu debat intern per veure quines 3 persones nomenen. Poden ser persones doncs, segurament dels barris més afectats, en tot cas ja ho decidiran elles, però incorporaríem aquestes 3 persones. Pensem que també ha de tenir representació la plataforma no és un vial, és un carrer, que són els que en aquest moment s'han mostrat més actius en aquest sentit. 3 persones que haurien de representar els sectors econòmics i sindicals, també hauran d'escollir aquestes persones, i una persona del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. La nostra proposta inicial és que aquestes 15 persones creïn la comissió. Si aquesta proposta tira endavant avui amb el seu vistiplau, doncs els hi comunicarem. Ens hauran d'anomenar quins són els representants. Convocarem una primera reunió i és en aquesta primera reunió on la pròpia comissió determinarà la freqüència de les reunions, el lloc de les reunions, si ens hem de trobar més sovint, si ens hem de trobar més tard, de quina manera gestionem, és a dir, tot el que és el funcionament intern de la comissió no el decidim nosaltres avui aquí en el plenari, l'únic que fem és la creació d'aquesta comissió, tota la resta l'haurem de decidir ja tots 15 junts. Aquesta és la nostra proposta, pensem que pot ser un instrument efectiu i bo per assolir aquest objectiu de la variant. Esperem doncs, comptar amb el seu vistiplau en la creació d'aquesta comissió i no tinc res més a afegir sobre aquest tema. Senyor Riera, no sé si vol intervenir.
però no ens agrada la manera. O sigui, creiem que seguim veient una manera de pensar al traçat de forma trossejada, creiem que és un error, que al seu moment quan es va crear el túnel de Bracons ja era una anomalia, el fet de que no es digués la totalitat d'aquest tram, que això ha tingut unes conseqüències, que ha sigut una saturació, una sobresaturació en el trànsit rodat a la ciutat d'Olot, i per tant una massificació que sobretot ha afectat a l'avinguda de Sant Jordi. D'aquests errors del passat no n'hem après perquè nosaltres considerem que aquesta idea és bona i que sí que és necessària, però creiem que no només és una cosa d'Olot, sinó que hi ha el nom o la idea en si ja parteix malament, no? En el sentit que això hauria de ser d'Olot, de la Vall d'en Bas i de les Preses. I fins i tot, en remeto amb les paraules que ahir mateix dèiem al ple del Consell Comarcal, en Santi Reixac parlava que això era una cosa més d'àmbit a nivell comarcal, que això va més enllà. Per tant, entenem que això està bé, per tant, ens abstindrem, per tant, en formarem part i nosaltres demanem i emplacem que això es faci més ampli, a part d'aquestes 15 persones com a punt de partida, nosaltres, en el marc de la comissió, proposarem que això s'ampliï més a nivell comarcal perquè creiem que l'importància o la vigència que té el que passi a Olot també ho té si va ben lligat conjuntament amb la variant de les Preses que afecta la Vall d'en Bas i que de retruc ens està afectant a tota la comarca. Per tant, ens abstindrem, però benvinguda a la iniciativa per part seva. Molt bé, senyor Riera. Senyor Guix? Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres li votarem a favor d'aquesta proposta. Tant de bo no passi allò que algun regidor del seu equip a vegades diu, quan crees una comissió els problemes no s'arreglen, s'eternitzen. Per tant, en tot cas entenem que sí que cal treballar en sèrio per la variant. És un dels temes més importants que tenim en aquests moments a la ciutat d'Olot, ho hem dit en el programa electoral, ho hem dit en els debats electorals, i per tant ens assenyim aquí també en aquest debat en el ple d'Olot. En tot cas, nosaltres estarem sempre treballant en pro que la variant es pugui desenvolupar, es pugui tirar endavant, i en tot cas això, que potser el que diu també el company de la CUP és que, ja ho vam comentar també a la Junta de Portaveus, que potser caldria una comissió més política, suposo que ja la faran, amb els alcaldes de la Vall d'en Bas i les Preses, i també el president del Consell Comarcal, per treballar políticament per tirar endavant aquesta infraestructura tan necessària per a la nostra ciutat. No? A part d'això, també és important que ara vostè ho ha dit, que s'està començant a resfaltar o asfaltar amb aquest tipus d'asfalt doncs, que és amb goma, doncs, que és menys sorollós, però pensem que en el vial Sant Jordi o en l'avinguda Sant Jordi falten altres reformes que s'haurien de fer per intentar pacificar aquesta avinguda, perquè entenem que la variant va per allà, per molt llarg. No? I en tot cas sí que demanaríem que en el pressupost del 2020 ja tinguessin una partida potent d'aquest Ajuntament per humanitzar més aquesta avinguda, pensant en més arbres, menys aparcaments, més arbres, amb barreres vegetals, diguéssim, per minimitzar tot el que és el soroll i la contaminació dels cotxes i camions que hi passen. També fer un itinerari segur, segurament es podria ampliar la part peatonal del pont i per bicicletes del pont del Fluvià i per tant un itinerari segur fins a l'escola Bisaroques perquè molts nens de Sant Miquel i del barri de les Tries van a l'escola Bisaroques, per tant haurien de fer un itinerari segur a peu i bicicleta fins a arribar al Bisaroques, etcètera, etcètera. Per tant penso que seria una sèrie de propostes que en tot cas ja li passaré per escrit perquè serien importants per ja pensant en anar pacificant i anar humanitzant aquesta avinguda. Per tant, hi votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Guix, senyora Verdades. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des d'Esquerra sempre hem treballat junts en aquest sentit. Hem tingut la voluntat de parlar-ne, de pactar-ho i de fer aquest front comarcal per mirar de que aquesta infraestructura avanci. Per tant, ens assumem en aquest sentit, i així ho vam manifestar-ho en el moment que se'ns ha explicat la creació d'aquesta comissió, que és molt important que hi siguin també partícips d'una manera o altra, integrats en aquesta comissió de forma paral·lela, tots els ajuntaments implicats de la comarca, perquè pensem que és un projecte de comarca i per tant així s'hauria de quedar reflexat. També pel que fa a tot el sistema de pacificació de l'avinguda Sant Jordi, que els companys socialistes demanen doncs, que s'incloguin al pressupost, nosaltres tenim el convenciment que totes aquestes obres de pacificació que són molt necessàries qui hauria de portar els diners seria la Generalitat perquè la ciutat d'Olot està posant un dels seus carrers perquè connecti doncs, dos vies que de fet això hauria de ser un problema que la Generalitat hi hauria de portar-hi i hauria de portar-hi la quantitat suficient perquè mentre no es fes aquesta variant doncs a l'avinguda de Sant Jordi quedés pacificada el trànsit, per tant això és important. També el tema dels barris implicats, és a dir,
Està bé que la Federació de Barris sigui qui esculli, en qualsevol cas, quins han de ser els representants d'aquesta Federació de Barris, però en el cas que no hi hagués tots els barris implicats, no tindríem per què limitar-ho a aquests representants, sinó que jo penso que aquest Ajuntament s'hauria d'assegurar que tots els barris implicats hi tinguessin un representant. Per tant, és així com hauria de funcionar, perquè ara mateix tenim molt centrada doncs, la mirada en el vial Sant Jordi, però quan això tiri endavant, doncs, pensem que també els altres veïns que estaran afectats per aquesta obra, i concretament els veïns de l'Hostal del Sol, tothom hi hauria de tenir-hi el seu representant. I per últim, nosaltres pensem que la primera acció que ha de fer aquesta comissió és fer arribar una carta des de la comissió al president de la Generalitat perquè tingui com a prioritat aquest seu govern que s'iniciïn aquestes obres el 2020. I per tant, ha de ser una demanda directament a qui ha de dinamitzar que aquesta obra es faci a la nostra ciutat, a la nostra comarca. I per tant, doncs, evidentment, hi estem a favor perquè pensem que és una obra absolutament necessària i que necessitem treballar tots conjuntament per fer-la avançar. Gràcies. Molt bé, doncs, gràcies per les seves intervencions. Només un parell de matisos. El fet de que la comissió la creem a Olot en aquest moment, la de la Vall d'en Bas ja existeix, és a dir, la comissió de creada en la Vall d'en Bas per treballar per la variant de la Vall d'en Bas ja està creada, de fet ja fa temps que funciona i té representació doncs, de la pagesia i té representació també de l'Ajuntament i també dels diversos grups. El mateix passa a les preses, qui no ho teníem encara era Olot. El fet que treballem en forma de comissió per treballar específicament amb el tram que correspon al nostre terme municipal no vol dir que actuem descoordinadament amb la resta d'ajuntaments de la comarca ni amb la resta del país, ni amb el... És a dir, el que volem és ser operatius i volem, sobretot, defensar perquè en aquest moment ens trobem que s'està fent l'informe tant el d'impacte ambiental com l'informatiu del nostre tram, aviat presentaran, sabem que això hi ha un termini de 8 mesos per fer-lo, sobretot en aquest tram que afecta principalment a l'Hostal del Sol, és evident que hi haurà en el seu moment doncs, les diverses al·legacions veïnals que hi haurà d'haver, ens sembla que és un espai que hem de tenir de discussió de més proximitat del terme municipal d'Olot on poder discutir tot això. Jo no confondria excessivament la tasca d'aquesta comissió amb el que són les mesures transitòries i provisionals i mentrestant no tenim la variant que s'estan produint en l'Avinguda Sant Jordi. De fet, això ho hem parlat amb la plataforma, nosaltres reconeixem en aquesta plataforma, no és un vial, és un carrer, com l'interlocutor privilegiat, com una relació bilateral ajuntament, en el que per descomptat vostès hi poden ser, perquè vostès també són ajuntament, i ells directament per actuar sobre aquestes mesures provisionals que s'han de produir. És un actor doncs, que el que no farem és convocar en el Parc Natural o convocar doncs, en els veïns de l'Hostal del Sol per decidir què li convé en aquest moment doncs, en l'avinguda que no els afecta directament. Jo voldria que quedés molt clar que l'objectiu d'aquesta comissió és sobretot el que té a veure amb la construcció de la futura variant, no tant de les mesures alternatives que es van doncs, posant sobre la taula per donar solució als problemes que tenim. Estic completament d'acord, jo també penso que ho ha de pagar tot la Generalitat. És a dir, una altra cosa és que ho pensi, una altra de diferent és que la Generalitat, quan hi anem amb determinades demandes, les atengui. És a dir, ens ha anat molt bé ara, per exemple, amb aquest asfaltat, que com saben té un import, números rodons, de 300.000 euros, o que s'està produint des d'ahir, que acabarà el dia 2 d'agost, si tot va com ha d'anar, treballant en dissabtes, és a dir, que hem intentat concentrar-ho al màxim possible. Això va pagar la Generalitat. Quan li demanem a la Generalitat doncs, que ens posi arbres a no sé on i aquest tipus de coses, serà més complicat d'aconseguir-ho, tot i que jo penso també, els hi puc assegurar que no ens estarem de demanar-ho. Estem d'acord, és un projecte de comarca. El fet que existeixi comissió no vol dir que hem d'actuar descoordinadament de la resta de comarca i per descomptat dels municipis que estan directament afectats. I pel que m'ha comentat de la federació, la federació de fet, de les 23 associacions de veïns que té la ciutat, les 15, les més importants, totes les que tenen alguna afectació tant amb el traçat actual de l'Avinguda Sant Jordi com del traçat futur de la variant, si acaba sent prou costat, és a dir, Pisos Garrotxa, Planotes, Hostal del Sol, tots aquests barris, totes hi estan representades, ens sembla que han de ser doncs, ells, en el, al final la federació són ells mateixos, una federació d'associacions de veïns qui poden acabar determinant, però això no està renyit en que en determinats moments
aquells temes que es tractin a la comissió no es facin unes sessions explicatives obertes a tota la, a totes les associacions de veïns, a tota la ciutat en general, si ho considerem convenient, per poder anar informant. Senzillament hem volgut que aquesta fos una comissió operativa, és a dir, que acabéssim amb una taula de 20 persones, que 15 ja déu-n'hi-do les persones que serem, i anar avançant. I per exemple, el que m'ha dit a la carta el president de la Generalitat probablement és una cosa a plantejar en el si d'aquesta comissió, és a dir, quina és la primera acció que hem de fer? Es determinem doncs, la comissió, que el millor és enviar una carta en el president de la Generalitat? Doncs ho farem. Precisament la comissió aquesta la necessitem per prendre decisions, per prendre acords i no haver de funcionar nosaltres unilateralment, que a vegades l'alcalde anterior ho havia dit, ens hem sentit una mica sols prenent decisions que a vegades no saps com les has de consultar amb tots els agents implicats. La podem anar afinant, això és un punt de partida, esperem i desitgem tots que vagi bé, és possible que hi haguem d'incorporar més persones en el futur, ja ho veurem, ja ho decidirem, donem-nos aquesta oportunitat, provem-ho, mirem si és efectiu i a partir d'aquí doncs, anirem avançant amb una obra que jo crec que coincidim tots que bé, que és importantíssima i que quan parlem d'això de que falten molts i molts anys, hem de mirar que siguin els mínims possibles i que ens hi posem a treballar. Estem en el primer ple ordinari, posem-nos a treballar des del primer dia i esperem doncs, que ens en acabem sortint com a ciutat. No sé si volen afegir alguna cosa més abans de passar a votació. No? Doncs posaríem la proposta a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs donaríem per aprovada la comissió d'aquesta comissió.